senyores i senyors, un aplaudiment per Ronaldo. Hola, muy buenas noches a todos. Es un placer estar aquí con vosotros. Una noche muy especial. Un honor para mí. Como sabéis, me he retirado del fútbol el año pasado. Pero aquí he estado algunas veces en esta misma situación. Y sé que es una gran emoción. Así que la vamos a disfrutar. El fútbol a mí me ha dado todo lo que conseguí en la vida. El fútbol me ha hecho un hombre también. Así que todo lo que tengo y lo que soy lo debo al fútbol. Así que muchísimas gracias al fútbol y que disfrute todavía. Y que ahora mismo vamos a revelar el ganador del FIFA Ballon d'Or de 2011. La tensió creix. Tots els jugadors han estat meravellosos al llarg d'aquest any. Qui guanyarà la Pilota d'Or 2011? Abans que Ronaldo anunciï el guanyador, veiem-los per última vegada, els tres nominats. Cristiano Ronaldo, Portugal. Lionel Messi, Argentina. Xavi, Spain. Who will win the FIFA Ballon d'Or 2011? Ha arribat el moment de demanar al director general del grup L'Equip, grup Amaury François, al president de la FIFA, Joseph Blatter, i Michel Platini, que pugin a l'escenari amb la pilota d'or i el sobre que porta el nom del guanyador. Now the FIFA El Ballon d'Or Pilota d'Or de 2011 2011 is és Lionel Messi. Enhorabuena. Buenas noches. Bueno, la verdad que es un placer muy grande para mí. El tercero que puedo conseguir es un honor grandísimo. Quiero agradecer y compartir primero con la gente que me votó, tanto compañeros y jugadores como técnicos. Agradecer a mis compañeros, tanto del Barça como la selección argentina, que sin ellos no hubiese conseguido ni este ni los dos anteriores.
Y sobre todo muy especial lo quiero compartir con mi compañero, con mi amigo Xavi. Es la cuarta vez que estamos juntos en esta gala. Vos también te lo mereces y para mí es un placer estar al lado tuyo en la cancha y en toda esta gala. Así que lo quiero compartir con vos. Nada más, muchísimas gracias y bueno, ojalá podamos seguir consiguiendo muchas más cosas con Barcelona y con la selección argentina. Gracias. Felicitats. I per acabar amb els premis, voldríem que tots els guanyadors i nominats pugessin al escenari. Ha estat una vetllada memorable i esperem que hagueu gaudit de la cerimònia de la Pilota d'Or 2011. Des de tots nosaltres aquí a Zúrich, bona nit. Doncs així ha acabat la gala del millor futbolista de l'any. Leo Messi ha guanyat per tercer any consecutiu la Pilota d'Or, el millor futbolista de l'any, i en aquest cas també hauríem de parlar, ja s'està parlant, del millor futbolista de la història. 3 pilotes d'or consecutives per a Leo Messi. No hi ha hagut sorpresa i finalment el futbolista del Barça ha aconseguit un cop més la Pilota d'Or. Que ens sap greu en plural greu pel Xavi, òbviament, però si has d'escollir el millor, sense cap mena de dubtes, Leo Messi ha estat el millor novament aquesta temporada. S'escull el millor futbolista del món, el millor futbolista del món és Messi, per tant, la lògica és absoluta en l'entrega d'aquest premi. Messi, que iguala a Michel Platini com l'únic futbolista en la història que ha aconseguit 3 pilotes d'or consecutives, però que també iguala a Johan Cruyff i Marco van Basten, que en van aconseguir 3, però en aquest cas de forma alterna. Per tant, forma ja part, definitivament, Messi, d'aquest estol de grans futbolistes de tota la història. Molt bé, doncs una gala de la Pilota d'Or que ha tingut una hora de durada, que heu pogut seguir en directe íntegrament per TV3 i també pel canal Esport 3 i que de seguida analitzarem, recordarem els millors moments i sobretot haurem d'escoltar els grans protagonistes, començant per Leo Messi, que imagino Jordi Grau, Palau de Congressos de Zurich, que té prevista, suposem que una roda de premsa d'aquí uns minuts, no és així, Jordi? Espera, que estem pitjant. Doncs aquí estem a l'espera ja damunt mateix de la catifa vermella, a l'espera que surtin els grans protagonistes de l'interior del Congress House d'aquí de Zurich, a l'espera de poder parlar també amb Leo Messi principalment, també amb Xavi Hernández, a veure si és possible escoltar les primeres reaccions de Josep Guardiola. Aquí estem a l'espera, de seguida que tinguem protagonistes, us demanem pas des d'aquí. Molt bé, Jordi, doncs de seguida tornarem a aquest Palau de Congressos de Zurich, farem una petita pausa. Abans, moments que us hagin cridat l'atenció d'aquesta gala. Home, al final la dedicatòria o el compartir el premi de Messi amb Xavi m'ha semblat molt bé. Li ho hagin dit o no li ho hagin dit, independentment d'això. I també la dedicatòria del Pep cap al seu segon entrenador. En català, a més. Sí. No, m'acabes de prendre la meva resposta perquè, sens dubte, les dues dedicatòries, la de Guardiola, compartint premi primer amb Mourinho i Ferguson, els seus rivals a l'hora de competir per aquest títol. Després, amb els milers de persones que diu que han ajudat a fer gran el Barça en els seus 100 i escaig anys d'història, i després la dedicatòria personal del cor a Tito Vilanova, que jo crec que ens ha emocionat a tots, i evidentment també un discurs de Messi dels millors que li hem pogut sentir segurament des que és futbolista professional. Gala de molt color blaugrana, millor entrenador, millor jugador, no ha pogut ser el millor gol, que se n'ha anat a Neymar, que qui sap si serà jugador del Barça d'aquí uns anys, i també presència de Shakira a l'escenari, per tant, en fi, més blaugrana pràcticament impossible. Doncs de seguida ho comentarem tot plegat i escoltarem, com deia el Jordi Grau, els protagonistes en directe des del Palau de Congressos de Zurich. Fem una petita pausa i tornarem de seguida per analitzar el que ha estat aquesta gala del millor futbolista de l'any, la Pilota d'Or, que ha recaigut un cop més
a la futbolista del Barça, Leo Messi. Fins ara. Lionel Messi. From all of us here in Zurich,